La següent pregunta és sobre l'ensenyament de català a adults no alfabetitzats. Formula la pregunta en nom del grup parlamentari de Junts per Catalunya el diputat senyor Francesc Ten. Bon dia, diputades, diputats, consellera. Entre les moltes funcions de la Direcció General de Política Lingüística del departament que dirigiu, hi ha, entre d'altres, la d'analitzar, planificar, dirigir, coordinar i executar la política lingüística de la Generalitat de Catalunya. També hi ha la d'elaborar les propostes relacionades amb el foment de la llengua catalana, així com la de desenvolupar polítiques tendents a fomentar aquests usos de la llengua catalana en tots els àmbits de la societat. Lligada a aquesta funció, cal esmentar la de convocar i administrar pertinentment les proves per a l'obtenció dels certificats de coneixement de català. I, sobretot, la funció de promoure l'ensenyament de la llengua catalana a la població adulta. Per aconseguir i per desenvolupar aquestes funcions, recentment, des del Departament, heu presentat un altre important paquet d'accions dirigides a reforçar l'ensenyament del català, especialment per reforçar l'ensenyament oral per persones adultes no alfabetitzades. Es tracta del curs anomenat EP, Escolta i Parla, realitzat pel Consorci per la Normalització Lingüística i per la Direcció General de Política Lingüística, la directora del qual, la senyora Esther Franquesa, esmentava en la presentació que les llengües sumen i que el català va sumant població vinguda de fora, que l'ha feta seva i que Catalunya és feta de diversitat, també lingüística, i que la població creix i la necessitat d'aprenentatge també és ascendent. Motiu pel qual s'entén, doncs, s'ha ideat i creat aquest curs, Escolta i Parla, Escoltar i Parlar, com a eines per afavorir el discurs social, l'enllaç social, la proximitat i la igualtat. Pel que sabem, és un curs dirigit o bé a persones que tenen dificultats amb la llengua escrita com a base de l'aprenentatge o a persones que encara no entenen ni parlen català o que coneixen només alfabets diferents del llatí. Ens agradaria, consellera, que compartíssiu amb aquest Parlament altres detalls d'aquesta iniciativa, els llocs on està previst que s'imparteixi ara i fins al 2020 i d'altres objectius i particularitats d'aquest curs. Moltes gràcies. Per respondre a te